Hi ha qui creu que registrant una paraula pot atrapar el nostre sentiment, que es pot comprar un paisatge, posar preu al mar, registrar una manera de viure. Pregunta-li a ell quin preu li posa, o a ella, o a ells. Això és impagable. No som estrelles, no ens cal. Ni necessitem cap etiqueta per saber d'on surt la força de la nostra costa. No ens cal comprar la nostra llibertat amb diners. Potser un dia algú vol registrar Costa Bravament. No serem nosaltres. Aquesta terra no ens pertany, ens inspira.